hem oficialitzat l'adjudicació de els dos locals comercials d'aquesta zona de l'hospital, que sabeu que és un projecte que portem mesos treballant i avui doncs finalment s'ha adjudicat tant el local de Sant Rafel com el local d'aquí davant del Mercat d'Olot. Aquestes dues adjudicacions d'avui, més les obres i la posada en marxa de la nova oficina de turisme, ens sembla que serà la segona gran transformació que viurà el centre de la ciutat després del Mercat d'Olot, que ja ha estat un canvi molt important. Doncs amb aquestes obres i aquests nous serveis de tota aquesta L que doncs hem adjudicat avui i que ja estem fent amb l'oficina de turisme, doncs com deia, serà la segona gran transformació que preveiem ajudarà molt al centre de la ciutat, perquè en els propers 4-5 mesos doncs, tots aquests serveis ja es posaran en marxa. Al final aquesta transformació, com us deia, són dos equipaments comercials, el de davant del mercat per la cooperativa Bacus i el local de Sant Rafel per l'empresa, una empresa olotina, Olot Colors, que vindrà amb la franquícia de Mango. Com us deia, les obres preveiem que abans de Nadal doncs ja estiguin totes, esperem-ho, en marxa, no només en marxa, sinó obert els dos comerços. L'oficina de turisme esperem també a l'octubre i per tant doncs serà, com us deia, un canvi molt important. Algunes dades en relació a aquests tres projectes que també volíem posar avui en valor. El primer, els tres projectes implicaran la creació de 14 llocs de treball nous. Per tant, una aposta més per la creació d'ocupació a la ciutat. Dos, estem parlant que les tres operacions impliquen una inversió que superarà segurament el milió d'euros. Una inversió urbanística que superarà el milió d'euros entre les tres operacions, amb una gran majoria executada per empreses de la ciutat i de la comarca. Per tant, un altre element de dinamització. I potser l'element més important i pel qual vam apostar per fer aquest canvi en aquesta zona és l'atracció de visitants. Recordareu que aquesta era una de les principals, o principal argument, que era que necessitàvem operadors que fossin tractors comercials. A partir de les dades reals que ja tenim nosaltres de l'oficina de turisme, més les dades que són estimacions dels dos operadors adaptades a Olot, però a partir de les dades que tenen altres botigues, altres comerços com els que posarem a la ciutat, estem parlant que l'atracció de persones que vindran o que entraran en aquests tres espais estarà entre els 280.000 i 300.000 persones a l'any, que és una xifra doncs, molt important, que se suma ja a una xifra molt important del mercat d'Olot i del supermercat, que també doncs, cada mes és moltíssima la gent que hi ha. Sols al supermercat d'aquí a la plaça Mercat estem parlant de més de 40.000 persones al mes, més tota la gent que entra al mercat. Per tant, aconseguirem, si aquestes dades doncs, es van confirmant, ja dic, les del mercat estan confirmades i amb els nous operadors doncs, esperem que això es confirmi, aconseguirem superar amb escreix el nombre de visitants o de persones que venien al centre per l'hospital, perquè serà gent que vindrà al centre a comprar, no només visitaran Mango, Abacus o el mercat, sinó que voltaran pel centre i per tant hem de pensar que la resta de comerços doncs, ho puguin aprofitar. Seran dos, també, dos comerços que seran punts de recollida també per ventes d'internet, tant Abacus com Mango, i això també ens preveu que preveiem que farà que també gent que compra per internet d'altres comarques properes s'acostaran també a la ciutat per recollir els seus productes. Tot això ho estem fent per d'alguna manera substituir la marxa de l'hospital i per donar-li vida al centre de la ciutat. Tota la iniciativa, l'objectiu fonamental no és altre que això, que donar vida al centre de la ciutat a partir de que se'ns han anat a l'hospital i que han marxat moltíssimes persones que hi venien cada dia. I crec que amb l'oferta que s'està treballant, més aquesta que ja està ben consolidada, que ja està absolutament definida, aconseguirem això, aquestes 280-300.000 persones, crec que és una dada molt important.